Benvolguts, benvolgudes. Continuem amb la següent taula rodona que porta per títol Encarant el futur de la medicina genòmica. El meu nom és Alexandra Pérez, us presento els ponents d'aquesta següent taula, que són la doctora Gisela Mir, aquí a la meva dreta, que és especialista del projecte Cancer Genome Interpreter. Després tenim a la companya Estela Carrasco, que és assessora genètica de l'Hospital Vall d'Hebron. I per acabar ens acompanya el senyor Òscar Bolaños, que és especialista en medicina genòmica i malalties minoritàries de la companyia Illumina, que suposo que la gran majoria coneixem pels equips de seqüenciació massiva. Muchas gracias por haber participado con nosotros, muchas gracias por tu participación y cuando queráis pues empezamos con la primera charla. Gràcies, Alexandra. A veure. El meu títol és Noves tecnologies, tot és possible i això ja per mi ho trobo bastant alarmant. Anem a veure. Us parlaré sobretot d'una tecnologia, que és el Next Generation Sequencing, seqüenciació massiva, que és una mica la que estem utilitzant avui en dia. I després en mencionaré dues més o tres. Ho vull posar dintre d'un context històric molt breu, però una mica la idea és que aquestes altres tres tecnologies que estan trucant a la porta, jo entenc que passarà una mica el que està passant amb seqüenciació massiva. El 2003... Això és la culminació d'un dels projectes més preciosos de la història de la ciència, la seqüenciació del genoma humà. Van ser 13 anys, van ser molts i molts diners i sembla que sigui molt, molt històric. Jo estava fent el meu doctorat. La meva caracterització d'un gen va durar 4 anys. Ara veureu el que podem fer a partir d'aquí. Però ja va costar molt que es financés aquest projecte per les limitacions tècniques. I un dels objectius principals era millorar les tècniques de seqüenciació. El 2000, quan es presenta això, es constata que ja no es tracta de millorar. Ho hem de repensar. La tecnologia que hem fet servir fins ara per seqüenciar no és suficient. Ens l'hem d'inventar de nou. I aquí és on jo dic que hi ha una crida a la tecnologia. La ciència sempre crida a la tecnologia. Ara, després la tecnologia ens repassa. El 2004 es fa aquesta crida des d'aquesta agència americana. Es destinen $38 milions a 7 iniciatives que prometen que en algun curt llarg termini faran la seqüenciació d'un genoma per $1.000 o menys. Això és el 2004. N'acabem de seqüenciar un per $3 bilions. I ara estem dient, doncs no, ara volem per 1.000. Però, evidentment, 2004 al 2006 ja tenim la primera màquina comercial. Ja comencem a treballar amb això que es diu Next Generation Sequencing. I la tecnologia, com sempre passa, comença amb aquesta màquina, cada any va millorant. Fixeu-vos que aquí tenim una escala logarítmica, el que són capaces de fer aquestes màquines. A dia d'avui, l'última que vam presentar, i ens ho parlarà molt bé el senyor d'Illumina, és el Novasic aquest, és capaç de fer 64 genomes humans en un dia. 64 genomes humans en un dia, una sola persona, un sol laboratori. Jo vinc d'un institut de càncer, el Peter MacCallum Cancer Center d'Austràlia, allà en teníem 5. O sigui, en un dia en aquell institut podien seqüenciar 350 genomes humans al dia. Això te canvia el paradigma totalment. Te planteges la ciència i les qüestions d'una manera molt diferent. Ens van tornar bojos, ho vam voler caracteritzar tots. Anem a mirar la diversitat de tot. Diversitat humana, diversitat de patologia, diversitat de poblacions, diversitat d'ètnies, diversitat de tot. Microbiomes, patògens. Estem al 2008, ja ens hi veiem en cor de fer 1.000 genomes. Estem al 2013 i ja en fem 100.000. És un no parar. I jo on me centraré en aquesta xerrada és aquí, a la caracterització del càncer. Nosaltres, des d'Austràlia, vam participar en aquest consorci. És un consorci que està durant molt i molt de si. És xulíssim. El que fa és que s'han identificat especialistes en un tipus determinat de càncer a cadascun dels països i se'ls demana, segons aquests protocols que hem establert, comuns per tothom, caracteritzeu-nos el genoma o el càncer del que vosaltres sou especialistes. I nosaltres a Austràlia vam fer el d'ovari. I ara estic una mica cohibida per la Conxi, però us explicaré una mica. Estàvem liderats per el professor David Bottle i us poso aquest article del 2015 una mica com a exemple. El 2015 ja fa uns anys, però trobo que és una ciència tan bonica i ell, dintre de la caracterització del genoma del càncer d'ovari, estava molt interessat en el de resistència a la quimioteràpia. I aquest és l'article que us presento una mica. Això és el curs, malauradament, d'una dona d'aquestes que es presenta amb uns marcadors elevats, però respon bé a la quimioteràpia. A mesura que passen els dies que passa la teràpia, va acumulant aquesta resistència, les respostes cada cop són més curtes
i malauradament acaba morint d'aquesta malaltia. Doncs què vol dir la caracterització d'un genoma? Què ens demanaven des d'aquest gran consorci internacional? I aquí comencem a reflexionar una mica amb la seqüenciació massiva. Inicialment la seqüenciació per què es dissenya? Per intentar veure la seqüència de nucleòtids. Aquest gen el coneixem superbé, la Conxi ens n'ha parlat, no sé quin nom més estrany li dones, jo li dic BRCA. Aquest és el BRCA, que és el gen de l'Angelina Jolie també. Sabem que una mutació en aquesta posició fa que aquesta proteïna deixi de ser funcional, fa que aquesta cèl·lula no funcioni bé i fa diverses coses. Una, sensibilitat al càncer, ens permet estratificar per risc. Però segona, en aquesta posició també sabem que el fet que aquesta cèl·lula no funcioni presenta una vulnerabilitat per a la quimioteràpia. Aquesta persona respondrà a una quimioteràpia. I per què sabem tot això? Doncs perquè hi ha catàlegs internacionals, perquè ja fa molts anys que el coneixem, que l'hem vist contínuament associat al càncer. I tothom, dintre d'aquests consorcis internacionals, ha anat anotant. En aquest gen veiem totes aquestes mutacions. I això s'ha descrit d'aquesta manera, en el pacient li ha passat això, li han donat aquesta teràpia, tenim catàlegs. Quan ens trobem amb un pacient a estadis avançats de la malaltia, estic parlant de càncer, no ens trobem una mutació, ens en podem trobar 25.000. Què fem amb aquesta complexitat? Aquí hi ha dos casos molt diferents. Un, el tema pràctic, ens en parlava la Irene. He de tractar aquest pacient la setmana que ve. Té una mutació en el gen BRCA, sí o no? Perquè he de triar una teràpia. A mi no m'interessen les 25.000. Què en faré jo d'això? Digue'm allò que m'és útil, que és accionable. L'altra opció, que és la que a mi m'agrada perquè si jo soc del vessant de la recerca, ens hi podem dedicar un món. Hem après amb una sola tecnologia, amb una sola màquina, a veure aquest genoma de moltes maneres diferents. Ja no només mirem a la seqüència lineal, mirem moltes altres coses. Per exemple, assignatures mutacionals. Ens ho hem inventat una mica, però això ja no mires els gens. Ara el que mires és quantes mutacions té i com estan distribuïdes, és igual. El tema és que mirant l'aspecte general d'aquest gen podem veure associacions. Podem veure, per exemple, l'edat del pacient, podem veure si ha estat exposat a ultravioleta, i serà un melanoma, a tabac, segurament en el de pulmó. Podem veure diverses coses. Una de les coses que podem veure, resposta a quimioteràpia. Pot ser que aquest gen no tingui el gen, aquest pacient no tingui el gen BRCA mutat. No és l'únic mecanisme pel que aquest gen pot deixar de funcionar. Poden haver altres mecanismes. Un test de diagnòstic no ho veurà. Una cosa d'aquestes, sí. Perquè l'aspecte general d'aquest genoma t'està dient aquest gen no està funcionant, aquí hi ha alguna cosa que no està bé. I això, evidentment, té una implicació immediata a la clínica, a l'estratificació d'aquests pacients. Canvis estructurals. Hem vist el cas de la trisomia 21. 3 còpies del cromosoma 21 tenen un fenotip associat molt important. El càncer fa unes bestieses que no us imagineu. Quan mirem cadascuna d'aquestes línies, és una d'aquestes bestieses que jo dic. Una cosa que salta del lloc, un gen que s'amplifica, un gen que es perd, fa molts canvis estructurals. De fet, és molt més prognòstic en aquests estadis de malaltia els canvis estructurals que pas una mutació puntual en un gen. D'aquí hi ha un cas que m'interessa molt, que són les fusions. Les fusions és un fenomen molt raro perquè un gen salta d'un lloc i es fusiona al costat d'un altre gen. I d'aquí en surt una proteïna que és una proteïna de fusió. És la meitat d'un gen, la meitat d'un altre. I m'interessa molt perquè això només passa a la cèl·lula cancerosa. La cèl·lula normal no ho té. Aquesta entitat és nova. És una diana terapèutica perfecta. I, evidentment, s'està utilitzant molt en determinats tipus de càncer. El pulmó és un dels més freqüents. Hi ha molts altres nivells d'informació que hem après només amb aquesta tecnologia de la mateixa mostra. Epigenòmica. Tots tenim el mateix genoma, totes les nostres cèl·lules són diferents i hi ha canvis a l'epigenòmica. Resulta que l'epigenòmica del càncer és molt diferent de l'epigenòmica de les cèl·lules que estan al voltant. Les companyies farmacèutiques estan estudiant moltíssim, l'epigenòmica està ple de dianes terapèutiques. La transcriptòmica és una imatge del que està fent, pensant, preparant-se la cèl·lula en aquell moment. També tot això són diferents eines que ens ensenyen a entendre aquest genoma a diferents nivells, etc. Portem 15 anys de tecnologia i cada dia hi ha una aplicació diferent. Quan intentes fer una caracterització, intentes dir una mica això. El que hem vist és que en els genomes del càncer d'ovari es donen aquestes similituds entre aquests pacients que no es donen en altres. Això ens permet una cosa que jo trobo preciosíssima,
que és aquesta. El que en anglès es diu el N=1. Quan passes d'aquests grans consorcis internacionals, a què li està passant al meu pacient? I això ho trobo preciós. I aquí no tinc temps d'entretenir-me, però hi ha molts i molts exemples que cadascun de vosaltres, i suposo que en clínica és el que us interessa. I aquest és un d'ells. Tornem al gen BRCA, tornem a aquest pacient que tenia aquesta mutació, que el predisposa a tenir càncer, però també és una diana terapèutica. Aquest pacient respon a quimioteràpia. Què passa en aquest pacient? A la resistència. Que resulta que allà on abans hi havia una mutació, ara n'hi ha dos. I aquesta segona està contrarrestant, està revertint l'efecte de la primera. Ara aquest gen ha passat a ser funcional. Ara la quimioteràpia ja no té cap efecte, hem de canviar de tractament. Però el gros d'aquest cas, això ja estava descrit, el gros d'aquest cas, això són mostres d'autòpsia, és que en aquest pacient van trobar 14 llocs independents on això havia passat. A quina pressió selectiva estava aquest pacient que fes una reversió 14 vegades independents? Quan ens en vam adonar que havíem de canviar de tractament? I aquí una de les belleses, trobo, de la recerca és que els mateixos investigadors que estan fent això generalment són els oncòlegs, són els que veuen aquests pacients. Això els hi posa molt nerviosos. Tenim un sentit de la responsabilitat que el que va fer és que immediatament aquesta gent s'associés amb altres oncòlegs i patòlegs i creessin el test de diagnòstic, amb biòpsia líquida, el que sigui. Immediatament veus això a la clínica, vols saber si els altres pacients estan passant per lo mateix. Desenvolupen un test de diagnòstic que te permet detectar quan això passa la primera vegada i no ens esperem a que passi 14. Hem de canviar de tractament. Aquí ja no el podem tractar. I és una mica la reflexió que us vull fer. La recerca és molt poderosa i ha de ser part de la clínica i del diagnòstic. I una sense l'altra ens estem perdent alguna cosa que és molt important pel pacient. No us vull emplenar de casos, n'hi ha moltíssims superxulos. Aquest és molt rellevant per farmacogenòmica. En el que vull anar és aquest, perquè és el que me deixa anar a una de les coses que és una de les limitacions precisament de la seqüenciació massiva. En aquest cas no vam veure gaire cosa a nivell genòmic. Aquí el que ens trobem a autòpsia és que s'ha desenvolupat aquest teixit, la majoria són metges, en sabeu molt més que jo, però aquí el que ha passat és que hi ha o bé matriu extracel·lular o bé no sé el que és això, que està protegint aquestes cèl·lules de que la quimioteràpia penetri, l'està protegint d'una manera física. La seqüenciació massiva no en sap res d'anatomia, no ens l'explica. Ens dona una visió general del que està passant allà. A mi me donen una biòpsia i jo dic, sembla que hi ha el gen BRCA mutat, però poca cosa més. I aquí és on vull dir, jo el que he fet és molts anys, m'he dedicat a portar un servei de seqüenciació genòmica i dono assessorament als investigadors sobre com afrontar determinats reptes. M'he sentit moltes vegades, necessito resolució cel·lular, necessito saber qui és aquesta cèl·lula i qui és aquesta i per què són diferents i què s'estan dient. I jo els havia de dir, a nivell de seqüenciació això no ho podem fer. Ho hem fet de formes molt i molt complexes, ens hem passat molt de temps amb molts biaixos, però ha sigut tot molt complex. Fa 5 anys... Espereu, perquè és important tot això. L'heterogeneïtat, suposo que els patòlegs són els primers que ho veuen, en una mostra és molt i molt complexa. El que us he dit, seqüenciació massiva, agafa la mostra, te dona un resultat únic. Biòpsia, mutació BRCA, sí o no? Hi ha moltes preguntes que ens podem fer que no ens respon la seqüenciació massiva en aquest punt. Les cèl·lules immunològiques tenim en els immunòlegs molt empipats, perquè a mi me donen una biòpsia i no es veu cap, a nivell de seqüenciació massiva, cap cèl·lula immunològica. Poden ser superimportants. Pot ser que només els haguem d'estimular una mica perquè arribin a reconèixer aquest tumor i se'l carregui, però no els podem veure. Com es torna cancerosa una cèl·lula? Hi ha una transició i el moment aquest de la transició és on volem intervenir mèdicament, abans d'arribar al càncer. No ho podem veure, etcètera. Hi ha moltíssimes preguntes que ens podem fer per les quals necessitem nivell cel·lular i arquitectura. Evidentment, fa 5 anys, segona crida tecnològica, apareix el single cell sequencing a escala massiva. Aquí què està passant? Això és una tecnologia que ens permet, d'aquella biòpsia que teníem, potser teníem 5.000 cèl·lules, donàvem un resultat. Ara el que fem, separem primer les 5.000 cèl·lules i donem 5.000 resultats. I cadascun d'aquests resultats sabeu què és? El genoma, l'epigenoma, el transcriptoma, tot el que hem vist abans per un pacient, ara ho podem fer per cadascuna de les seves cèl·lules. És una exageració, en realitat això seria extremadament car, però podem fer 5.000 cèl·lules, això ens dona una granularitat impensada.
un altre cop ens hem tornat bojos. Ara volem caracteritzar tot. Totes les cèl·lules del nostre cos, totes les cèl·lules patògenes, totes les cèl·lules d'un animal, totes les cèl·lules durant el desenvolupament, totes les cèl·lules en un càncer. I estem creant catàlegs, catàlegs i més catàlegs i més catàlegs, que ens permet definir molt bé i descobrir nous tipus cel·lulars. Estem descobrint espècies de cèl·lules immunològiques. Això ens va molt bé per després estudiar-ho. I això està a la clínica. Això, el primer projecte que he fet jo, era amb squamous cell carcinoma, amb una metgessa que tenia pacients de càncer de pell i li van donar un projecte amb una farmacèutica per definir els seus pacients, els que veia ella a la clínica, quina era la complexitat a nivell cel·lular en resposta a immunoteràpia. Però encara hi ha un altre pas de complexitat. I això ja és d'aquest any. Això molt poca gent hi té accés. Jo hi he jugat, però no en aquesta precisió. Tota aquesta complexitat que heu vist, encara ens faltava un punt. La volíem veure en el microscopi. Volíem veure quina era una cèl·lula i quina era la del costat. Volíem veure què s'estaven dient entre aquestes cèl·lules. Ara ho podem fer. Això, jo crec que encara no hi ha cap aparell a Espanya, però fa poc he tornat. Quan vaig marxar a Austràlia encara no els havien començat a enviar. Són unes tecnologies que ens permeten dir, és una resolució tremendíssima, pots fer zoom i a part de tots els marcadors moleculars, possiblement que els patòlegs estan molt acostumats, per cadascuna d'aquestes cèl·lules la podem caracteritzar amb genoma, epigenoma, transcriptoma, per cada una de les cèl·lules. O sigui que ara puc dir, aquella cèl·lula immunològica que és nova, que no sabia que existia, està aquí i, evidentment, pum, te la identifica. La mutació BRCA, en tenim alguna, pum, te la identifica. Hi ha alguna cèl·lula d'aquest teixit que hagi fet ja la reversió, te la identifica. La capacitat d'informació que hi ha aquí, descomunal. Per tant, jo amb els 15 anys que porto fent això, me diuen la tecnologia tot és possible. Jo dic sí, a nivell de possible sí. Però hi ha moltes qüestions una mica que ja s'han discutit. I això me va de perles per parlar, ja començo amb la conclusió, d'aquest projecte preciosíssim, li tinc molt d'apreci, és el que em va permetre reintegrar-me a Girona amb la ciència, que és el CGI, el Cancer Genome Interpreter, i que el que intenta és integrar les dades, la democratització de les dades, perquè totes aquestes tecnologies, tots aquests coneixements arribin al pacient que s'està tractant a Palamós. I aquí és això, és un grup d'informàtics, biòlegs computacionals, liderats per la Núria López Vigas a l'IRB, que han buscat la col·laboració de molts hospitals, i entre ells, i de forma molt dinàmica i molt activa, a l'ICO i l'IDG, liderats per els doctors Joan Brugada i Joan Brunet i Ramon Brugada, però també amb una participació molt activa d'en Joaquim Bosch, d'en Bernat de l'Olmo, per intentar integrar tota la informació de manera que intervenen precisament aquí, a l'analitzar les dades. Parlàvem de la intel·ligència artificial. Això és intel·ligència artificial. Això ja és molt més que anar a caracteritzar aquest genoma. Això ja és dir, tota aquesta població de dades, com la puc summarize, com la puc resumir de manera que a l'oncòleg li sigui útil, de manera que al pacient li sigui útil, de manera que el pacient que s'ha visitat aquí, que s'ha visitat a Barcelona, que s'ha visitat al Peter MacCallum Cancer Center d'Austràlia, on tenen aquestes tecnologies, tingui la mateixa informació i les mateixes possibilitats dintre de la legislació de tractament. I amb això me'n queda l'altra part més divertida, que són els agraïments. Gràcies per convidar-me. L'estic disfrutant molt, aquestes xerrades. En el grup d'Austràlia, la Núria López Vigas, en el grup d'aquí, la Unitat de Diagnòstic Molecular i Medicina Personalitzada, que estan fent dia a dia centenars de mostres amb aquests tests genètics que miren molt acuradament si hi ha la mutació o si no hi és, per facilitar el diagnòstic. I en el grup de recerca en oncologia de precisió, evidentment, una de les coses que me queda agrair, molt important, el que ha passat aquí. La tecnologia és poderosíssima, jo crec que no hi ha qüestió sobre això. La tecnologia és cara. D'entrada requereix inversió. És molt difícil aconseguir diners de fundacions públiques o d'entitats públiques per finançar aquests equips. Un equip d'aquest, tot el que us he explicat se fa amb això, amb el NextSeq. I gràcies a la fundació privada, ara a Girona el tenim, aquí tenim la doctora Melina Pinsac i el doctor Ramon Brugada rebent aquest instrument que me consta que ens està instal·lat, que la setmana que els entrenaran, que la setmana següent ja tindrem a disposició totes aquestes coses des de Girona en el nivell que vosaltres li vulgueu donar.
I aquí insisteixo, recerca, diagnòstic, els hem de donar el màxim nivell perquè és el que s'ha de fer pels nostres pacients. O sigui que moltes gràcies també a la Fundació Privada i aquí ho deixo. Moltes gràcies, Gisela. Interessantíssim. Estela, sisplau. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair al comitè organitzador per convidar-me a aquestes primeres jornades i parlaré d'un tema que ja s'ha tocat a la primera taula, el tema de la multidisciplinaritat. En primer lloc, dir-vos que soc assessora genètica de la unitat de càncer, tant pediàtric com adults, per tant, la meva xerrada anirà bastant orientada als equips multidisciplinars en càncer. Aquí podeu veure els equips multidisciplinars. Tots sabem que són professionals de diferents categoria o background i que tots donen la seva experiència dintre del grup, però tots tenen la seva responsabilitat. Dintre d'aquests grups vull fer una mica de la bandera del que ha parlat abans la Mònica, dels assessors genètics. Els assessors genètics som professionals que som llicenciats en ciències i tenim un màster específic en assessorament genètic i en aquest màster adquirim habilitats comunicatives, per tant som un gran nexe entre el laboratori pel nostre coneixement molecular i la part clínica pel nostre coneixement clínic. Llavors, una mica en si la genètica podem partir d'un coneixement molt ampli, com és l'estudi del genoma, on tenim la part codificant i no codificant de l'ADN, o podem ser una mica més específics i estudiar l'exoma, on està, com veieu, és l'1% només del genoma i és on estan tots els gens, que aproximadament, això va variar una mica, però hi ha aproximadament 25.000 gens, o podem ser encara molt més específics i estudiar només aquests gens que sospitem del pacient. Aquí us he posat una mica un algoritme que segueix a les unitats de consell genètic per presentar-vos una mica la multidisciplinaritat. Els pacients, quan venen a la consulta per fer un estudi genètic, tenim el pretest on s'agafen tots els antecedents, els arbres familiars, l'anamnesi, tenim el professional clínic que fa l'exploració física i tot això dona una visió de quins gens es poden estudiar en aquell pacient. Seguidament, aquesta informació arriba al laboratori i és el laboratori on farà l'anàlisi de les dades d'aquells gens que nosaltres hem demanat i arriba a una interpretació que a vegades pot ser fàcil o a vegades necessita també de la col·laboració dels assessors genètics que col·laborarem en la recerca de bibliografia i en la interpretació d'aquestes dades. I finalment haurem de donar aquest resultat a un pacient i que pertany a una família. Llavors haurem de donar un assessorament post-test explicant les implicacions que això té, ajudar el pacient a adaptar-se a aquest nou estat genètic i començarem principalment al cascade testing, a l'estudi en els familiars. De què serveix fer un estudi genètic? Bé, ja ho hem parlat anteriorment, però serveix saber quan una persona, per exemple, té càncer, li pot donar resposta al per què ha tingut càncer. Li serveix també per saber quines persones de la família tenen risc d'aquesta predisposició a càncer. Serveix també per fer derivació al pacient als diferents serveis que faran cobertura d'aquest risc o aquesta predisposició a càncer. Pot ser dermatologia, pot ser endocrí, pot ser diferents especialistes. I això serveix perquè el pacient portador entrarà en programes de detecció precoç i de prevenció del càncer. I com bé ha dit la meva companya anteriorment, permetrà també, segons l'alteració genètica, donar tractaments específics segons l'alteració genètica, com per exemple els inhibidors de PARP per als pacients portadors de mutacions en els gens BRCA. I per últim, oferir als pacients diferents opcions reproductives a l'hora de si volen evitar la transmissió de l'alteració genètica a la seva descendència, on la meva companya assessora genètica, Anna Bolí, parlarà d'això posteriorment. A vegades el pacient ja ens dona exactament quina alteració genètica tindrà, segurament quin gen és el que causarà el que tenim davant. Però moltes vegades, encara que haguem recollit totes les dades, haguem explorat el pacient, tenim tota l'anamnesi recollida, tota la història familiar, no sabem què té el pacient. Llavors ens crea un dubte. I això passaria
per exemple, doncs aquí tenim dos pacients que físicament ens crida l'atenció i podem pensar que hi ha una malaltia genètica darrere, però potser no sabem exactament quin gen està causant tot això perquè no compleix cap criteri de cap gen. Això seria com, poso l'exemple, com buscar a Wall-E. Tots coneixeu a Wall-E i llavors a vegades buscar a Wall-E dintre d'aquest dibuix pot ser una gran dificultat, el que estigui molt entrenat no, o com per exemple aquest científic que ha trobat l'algoritme per trobar el Wall-E de forma ràpida. A genètica encara no estem en aquest punt i a vegades això costa molt. Això és en el laboratori, troben un munt de dades, troben un munt de gens i el genetista al laboratori es torna boig perquè no sap què ha de reportar ni com ha de reportar. Per això necessita els equips multidisciplinars que ajudin tant al laboratori com a la clínica per intentar arribar a una solució. Llavors, moltes vegades és què reportem, com ho reportem, aquest gent que hem trobat, quines característiques ha de tenir per reportar-ho, per no reportar-ho. Llavors, sí que hi ha diferents guies internacionals, tant europees com americanes, que ajuden a saber quins gens s'han de reportar quan es troben tant en recerca com en clínica, quan fem un exoma. Els americans ens proposen llistes de gens en els que diuen si vostè vol fer un estudi genètic, un exoma, genoma, i troba gens que no estan associats a la patologia del pacient, aquí té una llista dels gens que recomanem reportar. Els europeus són més conservadors i diuen, bueno, a veure, que no cal fer llistes, potser, sinó mirar més altres variables. Llavors, els equips multidisciplinars el que fan és mirar quin consentiment informat hem de donar al pacient, què ha signat el pacient, vol saber, no vol saber, tota aquesta informació. El gen aquest té accionabilitat, farem alguna cosa quan el trobem? Aquest pacient rebrà algun canvi en el seu maneig mèdic? Quines dades hi han publicades respecte a això? El gen que s'ha trobat és en un menor? El risc que li dona és en edat pediàtrica o és en edat adulta? I quin impacte psicològic això està provocant en una família en la que no s'esperava aquestes troballes? Llavors, aquí podíem fer com un resum, que ja aquesta tarda en parlaran, però una mica les troballes primàries és els gens que nosaltres indiquem per la sospita genètica que tenim. Són relacionades amb la patologia del pacient i estan buscades intencionadament. Després tindríem les troballes secundàries. No estan associades a la patologia del pacient, però sí estan buscades intencionadament. I per últim tindríem les troballes incidentals, que no estan relacionades amb la patologia del pacient ni tampoc estan buscades intencionadament. Llavors, què fem? Quines troballes informem? Informem de tot? No? Només les relacionades amb la patologia? Doncs això és el que sempre estem donant voltes tots per saber què és el millor pel pacient. Llavors, un dels projectes que vam tenir, que vam publicar al novembre del 2022, era una mica mirar això, quin impacte això provocava en aquestes famílies al desvelar aquesta informació. El que vam mirar era l'accionabilitat clínica i l'impacte psicològic en famílies que es feien un estudi genètic no per indicació oncològica, sinó per un exoma, per altra patologia, i se'ls hi trobava una alteració genètica en un gen de predisposició a càncer. Llavors, això s'ha fet amb un equip multidisciplinar de genètica clínica, de genètica del càncer, neurologia pediàtrica de l'Hospital de la Vall d'Hebron i vam trobar que el 92% en el consentiment informat havien acceptat rebre aquesta informació, o sigui, una acceptació molt alta. El 80% de les famílies, curiosament, no tenien història familiar de càncer i en el 20% es va fer un diagnòstic de càncer en el primer seguiment. Vam observar per unes escales d'impacte psicològic en el que aquests pacients tenien un increment d'impacte psicològic respecte a les famílies que es feien l'estudi genètic per història familiar oncològica. Llavors, aquí us poso un exemple d'aquest noi que tenia un retras cognitiu i des de la unitat de genètica clínica se li va fer un exoma per el fenotip que tenia i se li va trobar una alteració genètica que explicava el seu fenotip, però a més es va trobar una alteració genètica en aquest gen, l'SDHB, que és un gen que predisposa a paragangliomes familiars. Aquest pacient ve a la unitat de consell genètic i allà comencem a fer el cascade testing a l'estudi als familiars per saber qui comparteix aquesta alteració genètica.
l'alteració genètica era heredada de la mare, una mare totalment sana, però que comença un seguiment específic per a aquesta alteració genètica. Després, aquesta mare té 2 germans. La germana, quan ja va venir a la consulta, ens comenta una sintomatologia sospitosa de que podria la pacient estar amb un diagnòstic possible de paraganglioma, ja que presentava taquicàrdia, una mica d'ansietat. Llavors, això va ajudar, perquè aquesta senyora ja estava a punt de començar a fer-se estudis, doncs vam poder orientar una mica a l'equip que l'estava seguint de dir, escolteu, aquesta senyora s'està fent un estudi, per això no sabem encara si és portadora, però que penseu que possiblement podria ser que hi hagués un diagnòstic de paraganglioma. I efectivament aquesta senyora era portadora i quan va venir a la consulta a rebre el resultat ja havia sigut diagnosticada del paraganglioma. Seguidament van fer l'estudi a la seva filla, que va sortir també que era portadora, va començar el seguiment i en el primer seguiment li vam trobar un paraganglioma renal. Un altre dels àmbits en els que treballem és en el tumor. Com bé ha dit ella, actualment en els pacients pediàtrics oncològics es fan estudis tumorals, sobretot per buscar dianes terapèutiques i en els pacients adults a vegades també es fa aquests estudis tumorals. Llavors, moltes vegades els oncòlegs tenen dubtes d'allò que es troba en el tumor, això és hereditari, vol dir que no, què fem, ho hem de reportar, hem de fer estudis o no? Llavors aquí estan els equips multidisciplinaris. Aquí he posat un exemple d'una pacient en la que es van trobar 18 variants patogèniques o probablement patogèniques. Doncs aquí està la feina dels equips de començar una revisió amb guies que tenim a nivell de tumor versus germinal. I no només això de quins gens s'han de reportar, quina freqüència al·lèlica ha de tenir, etc., sinó també hem de buscar si les variants que s'han classificat en el tumor com patogèniques també estarien classificades com patogèniques a nivell germinal. Llavors, tot això és una tasca que es fa des del laboratori i des de la clínica i s'arriba a un consens. I aquest consens, en aquest cas, va ser que no s'havia de fer cap estudi germinal en aquesta pacient. Un altre dels àmbits que volia tocar era una mica, he posat el Patient's Journey, que és que la dificultat que tenen els pacients amb malalties rares d'arribar al diagnòstic, la importància dels equips multidisciplinars. Els pacients donen voltes i voltes i voltes durant anys per arribar a un diagnòstic del que els hi està passant, ja sigui en oncologia o ja sigui en genètica clínica. D'aquí la importància de les unitats de genètica aquí a Espanya. Aproximadament poden estar entre una mitja de 4 a 5 anys per arribar a un diagnòstic. Llavors, i això per què pot ser? Doncs mira, aquí tenim una fotografia de vidres trencats que si us pregunto a cadascú de vosaltres què creieu, d'on provenen aquests vidres, potser cadascú em donaria una versió diferent. Podria ser un got, una gerra, una finestra. I això passa amb els pacients. Els pacients tenim el problema que moltes vegades no es veuen en context general, sinó que es veuen per òrgans. Un retinoblastoma metastàsico, unos dientes mal posición, un pie mal posicionat, però tot això no es posa en conjunt i moltes vegades no fem la visió, que això ja s'ha comentat aquest matí, la importància de veure el pacient de forma completa. Aquí us poso un exemple, que és molt recent, d'un nen que des dels 2 anyets de vida ha estat amb problemes intestinals, uns problemes molt greus que fa que aquest nen hagi de prendre medicació per anar al bany cada dia. Llavors això ja crida una mica l'atenció, perquè cada dia crida l'atenció. Doncs aquest nen, la seva mare desesperada portant-lo a diferents metges a veure què passava, a part tenia problemes d'aprenentatge, i als 7 anys presenta una lesió a la llengua, no sé si la veieu, aquest granet, que es fa biòpsia i l'anatomia patològica diu que és un neuroma. Llavors, la mare estava tota expectante perquè ara sí que em diran què té la meva criatura. I no, se li va donar l'alta i aquí comencem el calvari d'aquestes famílies, doncs que cansanci, angoixa i més pedres a aquesta motxilla, perquè no s'ha arribat a aquest diagnòstic. Aquest nen, amb 9 anys, per aquest problema de conducta, arriba a una psicòloga que molt audaçment diu «Ui, aquest nen és molt laxe, que raro».
ostres, jo conec una persona en un hospital, potser t'haurien de fer un estudi genètic. I efectivament va arribar a la unitat genètica d'un altre hospital i allà se li va fer un estudi genètic per hiperlaxitud i es va trobar una alteració genètica en aquest gen. Aquest gen, pels que no es coneixeu, és el síndrome de Mendes-B. Són nens que tenen neuromes a la llengua, als llavis, tenen un fenotip, com veieu allà al final, molt marfanoide i tenen molt risc de càncer medular de tiroides. A aquests nens se'ls ha de treure la tiroides principalment abans de l'any de vida, perquè normalment el càncer és metastàsic. Doncs bé, aquest nen se li diagnostica, es troba l'alteració genètica en aquest gen, es comença ràpidament la imatge i ja tenia el càncer amb afectació ganglionar. I aquest és el nen. Veieu el fenotip que té? És un fenotip hiperlaxa, té aquests llavis gruixuts, té aquestes lesions a la llengua, que tot en conjunt ens fa sospitar d'aquest síndrome. I vosaltres direu, sí, clar, ara que ho sabem. Doncs jo he fet la prova i he posat en el Google tal qual neuroma lingual, a veure què em sortia. I aquestes són les 3 primeres troballes que surten al Google. La primera posa infreqüent, la segona posa infreqüent i la tercera posa síndrome de Mendes-B. Si s'hagués intentat trobar o mirar el pacient de forma completa, potser haguéssim arribat a temps i no haguéssim arribat a aquest diagnòstic. Imagineu la desesperació de la mare quan arriba tard aquest diagnòstic. I això és per què? Doncs per això, perquè no hem mirat el pacient de forma holística, sinó l'hem mirat a trossets amb diferents especialistes. El pacient va d'un costat a l'altre i no hem vist que aquests vidres venen d'aquí. I l'equip multidisciplinari és el que intenta ajuntar totes aquestes característiques, la història familiar, les característiques físiques del pacient, l'anamnesi, tot, per intentar arribar a un diagnòstic més ràpid. I no només això, perquè és molt important mirar totes les característiques del pacient, però també és el seu entorn. Si jo us pregunto què veieu en aquesta fotografia, podem dir que és una nena que està mirant i potser està mirant a altres nenes jugant. No? Doncs no. La fotografia ara completa ens dona una informació totalment diferent a la que teníem quan l'estàvem veient amb un objectiu més petit. O sigui que els equips multidisciplinars el que intenten és que aquest cargol que ha d'arribar a la meta i que està anant a poc, els equips multidisciplinars volen donar-li canya i que arribi ben ràpid al seu objectiu. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Estela. Continuem amb Òscar, sisplau. Bueno, un placer estar aquí esta mañana. Gracias al comité organizador por la invitación a formar parte de esta interesante sesiones. La verdad es que estamos pasando estos meses un poco de la era genómica. Venimos del Congreso Europeo de Genética Humana. En los próximos días habrá otra serie de congresos y sobre todo enfocados en la parte de las aplicaciones de genómica. Un poco la ponencia de hoy, hablando de un poco del futuro, es la aplicación del genoma, que es algo un poco visionario, aunque sabéis que hay algunos proyectos a nivel europeo que ya lo están integrando y en Estados Unidos. Y por otro lado, aplicaciones un poco específicas, ¿no? Que no están del todo consolidadas en los sistemas sanitarios, que uno sería lo que es la aplicación en unidades de cuidados intensivos neonatales. Y vamos a hablar de introducirnos un poco en la medicina genómica neonatal, sobre todo en 2 aproximaciones, ¿no? En el diagnóstico y luego en el cribado, para detectar recién nacidos asintomáticos que pudieran padecer algún tipo de enfermedad accionable temprana que minimizara un poco la morbilidad de estos niños. Un poco la presentación, yo soy aquí el interlocutor, pero el mérito de la presentación es el equipo médico de Illumina que está trabajando en estos proyectos, sobre todo a Tadna Marón, que es la coordinadora del servicio de neuropediatría del servicio israelí. Ella, estábamos hablando antes de equipos multidisciplinares. En Israel se han creado equipos multidisciplinares para llevar a cabo este proyecto. Y luego también de VPIC, que lleva un poco la parte de coordinación clínica en el proyecto de New World Genome en Inglaterra. Sabéis que en Inglaterra ya
quizás llevan unos años de experiencia en el uso de genoma a nivel de diagnóstico y ahora lo que quieren hacer es traspasar ese conocimiento a la detección preasintomática de recién nacidos con otro tipo de enfermedades. Bueno, estos serían un poco los dos puntos que vamos a tratar. Luego, posteriormente, después de la comida, habrá una sesión específica y sobre todo va a haber retos sociales, todo el mundo lo sabemos, y debates éticos, no es en el foco de la presentación que voy a hacer yo, pero bueno, posteriormente seguro que saldrán estos temas. ¿Por qué el genoma, no? Yo creo que lo hemos hablado anteriormente. El genoma nos está dando, sobre todo en estas aplicaciones que hemos hablado antes, los tiempos de respuesta tienen que ser ágiles, rápidos, y tener digamos, un mayor espectro posible de alteraciones genómicas en un solo test. Como hemos comentado, hablando un poco de protocolo, el genoma, realmente el protocolo de laboratorio es más rápido, no hay como en la secuenciación masiva, captura, lo que es la homogeneidad un poco de las coberturas que se obtienen es mayor que en otras tecnologías o paneles y cubrimos un amplio espectro de variantes, no solo las mutaciones puntuales, inserciones de lecciones, sino variaciones en el número de copia, variaciones estructurales. Ahora hay algoritmos, estábamos hablando antes de algoritmos, se están mejorando los algoritmos sobre todo en ciertos pseudogenes, por ejemplo, atrofia muscular espinal, todos sabemos, en Duchenne, la parte de expansiones dinámicas ya es bastante fiable, estamos hablando de, por ejemplo, de X frágil, y están mejorando los algoritmos también para estructurales. No es perfecto. Ahora con la inclusión, por ejemplo, de la long read, las lecturas largas, se está mejorando un poco la detección de alteraciones estructurales y pseudogenes, ¿no? Genoma nos está permitiendo tener un test que cubre otra serie de test que deberían de ser utilizados de una forma itinerante. Y por otro lado está habiendo una evolución en las guías. Sabemos que la Sociedad Europea de Genética Humana sacó una guía el año pasado con 45 puntos, criterios que debían de cumplir el genoma en uso clínico. Y por otro la American College of Molecular Genetics, que ya recomienda el uso de exoma y genoma para ciertas indicaciones, incapacidad intelectual, anomalías congénitas, etcétera. Y por otro lado, pasando un poco más de un contexto médico o científico, hay muchas compañías de seguros ya a nivel mundial. Ellos llevan quizás una medicina más economicista, ¿no? ¿Cuáles son los test que, digamos, minimizan mi gasto y que tengo una mayor rentabilidad diagnóstica y accionabilidad clínica? Y muchas de estas compañías ya están recomendando el uso del genoma como primera línea de diagnóstico. Estamos viendo cierta evolución, lógicamente estamos todos aprendiendo sobre ellos, se está generando evidencia, pero bueno, quizás a futuro el genoma puede ser una de las tecnologías que se puedan implantar. Sobre el estudio de genoma en unidades de cuidados intensivos, ya hay cierto recorrido, hay ciertos proyectos a nivel internacional. Por cierto, todos no son demasiado originales, todos empiezan por baby animal, baby manatí, baby bird, baby falcon, todos les han puesto diferentes nombres de animales, es curioso. Y a raíz de todos estos proyectos se han generado diferentes estudios de evidencia. Lo que nos podemos preguntar es, en unidades de cuidados intensivos estos niños con sospecha de etiología genética es un número pequeño, pero el impacto sanitario es muy grande. Estos niños normalmente, si no fallecen antes, por desgracia, están en unidades de cuidados intensivos durante días, semanas o meses y el impacto es grande. Los costes asociados a sanitarios normalmente están por encima del 50%, a pesar de que el número es bajo. La primera pregunta, ¿podemos mejorar los rendimientos diagnósticos con las técnicas estándar? Bueno, hay ciertas publicaciones ya sobre ello. Los rendimientos diagnósticos en cada publicación varían un poco porque las indicaciones son muy heterogéneas, pero bueno, nos podemos quedar con estas barras, ¿no?, que van del 20 al 70%. Y luego también hay estudios que han hecho una comparativa directa con otras técnicas estándar. Estamos hablando de electroencefalogramas, cefalopatías, técnicas funcionales, bioquímicas, de imagen, etcétera, e incluso genéticas, ¿no? Y en todos los casos el genoma ha otorgado rendimientos diagnósticos superiores. Esto un poco la primera pregunta. La segunda, ¿tener un diagnóstico de estos niños cambia mi manejo clínico? Manejo clínico no es el tratamiento, bueno, ya sabemos que están trabajando en terapias génicas, terapias avanzadas, etcétera. No es el tratamiento directo, aunque sí que, por ejemplo, en muchos casos hay un cambio en la medicación, pero estamos hablando de derivación a especialistas adecuados, también lo que son cirugías dirigidas, evitar pruebas innecesarias, etcétera. Estamos hablando de un contexto de manejo clínico un poco de amplio espectro. Y en todos ellos, como veis, el manejo clínico fue impactado tras un diagnóstico con genoma. Estamos hablando de entre un 20 y un 70% también.
y, como siempre, la variabilidad viene derivada de las indicaciones. Un poco concretamente, que era la charla de hoy, solo en 2 diapositivas, el proyecto Baby Bambi. Este proyecto fue ahí sí, impulsado y coordinado y financiado por el Ministerio de Sanidad israelí, y en el cual han participado 19 unidades hospitales con unidades de cuidados intensivos neonatales. Multidisciplinaridad, más de 130 profesionales, entre neonatólogos, genetistas, el Consejo Genético, aspectos legales, han estado involucrados en este proyecto y un solo centro de secuenciación. Tampoco es necesario. Estábamos hablando antes de las capacidades de secuenciación. Ahora sabéis que, bueno, se han presentado incluso equipos que podrían, digamos, tener la facilidad de secuenciar entre 20 y 25 mil genomas en un solo equipo anualmente. Es decir, que quizás, y los costes, un poco la democratización de acceso a la secuenciación del genoma cada vez va a ir a más, ¿no? Hay todo tipo de problemas asociados y limitaciones, desde luego. Objetivos del programa era evaluar la eficiencia de diagnóstico, la practicabilidad, los tiempos de respuesta tienen que ser ágiles, qué tipo de variantes analizar, las sensibilidades, especificidades, el flujo de derivación de muestras, la información a los progenitores de los test, consejo pretest y posttest, la utilidad clínica y luego también muy importante, al final de este estudio piloto se hacía una encuesta de satisfacción tanto a los profesionales sanitarios que estaban implicados como a los padres. Ha habido criterios muy específicos de inclusión. Eran neonatos que tenían que tener 90 días, menos de 90 días de vida. Tenían que tener los análisis en trío, los progenitores también hechos para agilizar la informatividad, el informe. Lógicamente no tendrían que provenir, por ejemplo, de neonatos con sospecha de algún tipo de aneuploidía, infecciones, etcétera. Y los criterios de inclusión eran, bueno, lógicamente, malformaciones multisistémicas, alteración del sistema nervioso central, cardiopatías congénitas, hipotonías severas, refractarios, por ejemplo, procesos convulsivos severos, refractarios a tratamientos farmacológicos, etcétera. Había unos criterios muy claros de inclusión y al final este estudio que tiene lugar en torno a 1 año y medio aproximadamente, se han incluido 130 neonatos en unidades de cuidados intensivos y en 80 de ellos se encontraron variantes patogénicas y probablemente patogénicas. El mensaje quizás no sea el rendimiento diagnóstico que se han obtenido, es lo que viene ahora, ¿no? Los tiempos de respuesta de análisis de un genoma y de informe a los neonatólogos fueron de 7 días de media. El rendimiento diagnóstico del 61%, pero como vemos en un porcentaje alto, un 10-11%, había más de una anomalía genética asociada para explicar el fenotipo de ese paciente. Muchas veces detectamos una alteración, una variante genética patogénica y nos quedamos ahí. Bueno, hay otros estudios que van en esa misma línea. UK England, por ejemplo, el proyecto está encontrando esto, ¿no? 10 o 15% de los pacientes tienen más de una variante patogénica. Por eso los espectros tan heterogéneos en los fenotipos, en la presentación clínica de estos pacientes. Y el manejo clínico, que fue de un 36%, cambió el manejo clínico de esos niños en un 36%, lo que estamos comentando antes, ¿no? Incluso cirugías dirigidas, tratamientos, terapias y evitar pruebas innecesarias, ¿no? Que a veces crean un sufrimiento de estos niños innecesarios. Las preguntas, bueno, están ahí. Con el genoma en primera línea de diagnóstico para este grupo pequeño, pero de alto impacto, tenemos un mayor rendimiento diagnóstico, cambiamos el manejo clínico, lo mejoramos, ahorramos costes, hacemos el sistema más sostenible. Esto es lo que se está evaluando y parece que va en este sentido. Lógicamente se necesitan más estudios de este tipo. Desgraciadamente aquí en España no tenemos ninguno parecido. Sabéis que hay otros en otros países de nuestro entorno. En España no hay de momento un abordaje de genoma en primera línea de diagnóstico. Hemos tenido algunas reuniones con la Sociedad Española de Neonatología para ver si se podía impulsar un estudio. Son pocos pacientes, pero impulsar un estudio piloto en España similar al de Israel o en otros países. Como transición a la segunda parte, comentar la importancia, porque el genoma, ¿no? Todos conocéis el Centro de Estudios de Diagnóstico de Enfermedades Moleculares, el CDN, que está situado liderado por Belén Pérez en Madrid, y en el cual le llegan pacientes del cribado neonatal de metabalopatías para su posterior diagnóstico. Utilizan diferentes tecnologías, petrometría de masas, gases masas, también exoma, etcétera. Y en algunos casos, esta es la publicación que se hizo el año pasado, encontraron variantes patogénicas
detectadas en regiones intrónicas y promotoras. No todo está en regiones codificantes. Y explicaba el fenotipo de estos pacientes por esto con estudios. Esto es la importancia de regiones no codificantes que a veces obviamos. Sí que es cierto que hay mayor evidencia en regiones codificantes, pero la parte de no codificantes, lógicamente, es un mundo todavía por estudiar, desarrollar y cobrar más evidencia. Bueno, la parte de cribado. Esto es quizás un poco más delicado, ¿no? Sabéis que el cribado actualmente está orientado al cribado metabólico. Aquí en España tenemos una situación muy heterogénea, comunidades autónomas que están haciendo 7, 8 metabolopatías, otras 45. Y aquí en Cataluña, bueno, empezaste el cribado neonatal en la Diputación de Barcelona, yo creo por el año 69, y no se universalizó hasta principios de los años 90, con el hipotiroidismo congénito, etcétera. Actualmente la mayoría de las plataformas de cribado están basadas en tecnologías de inmunofluorescencia, tecnologías de inmunofluorescencia retardada, CELFIA, espectrometría de masas triple cuadripolo y electroforesis capilar, por ejemplo, para hemoglobinopatías o talaxemias. Pero en los últimos años, vosotros fuisteis pioneros, en el 2017 ya se incluyó, por ejemplo, la inmunodeficiencia severa, el SCID, que es una técnica genética, no es NGS, pero es genética. Y ahora mismo hay estudios pilotos, como sabéis, como la atrofia muscular espinal. Es decir, que la genética ya se está incorporando en los cribados poblacionales. Otra de las, quizás de lo que está en debate, lo que son los criterios de Wilson-Jackner que se publicaron hace 45 años, siguen válidos actualmente. Han pasado 45 años, conocemos mejor la etiología de las enfermedades, conocemos mejor la historia natural y clínica de estas enfermedades, tenemos tratamientos nuevos, tenemos equipos incluso tratamientos farmacológicos que no existían antes. Esto sigue siendo válido. Este es un debate que realmente si los programas de cribado deberían de estar todavía basados en esos criterios, o hay unos criterios que antes habéis comentado de que es, por ejemplo, lo que es minimizar la odisea diagnóstica de estos pacientes o minimizar la morbilidad de esos niños en el resto de su vida, ¿no? Hay proyectos internacionales de uso de genoma y genómica en cribado de niños preasintomáticos, recién nacidos sin una etiología específica, tanto en Estados Unidos, Oriente Medio y Asia, y en Europa. En Europa, bueno, el paradigma quizás el proyecto Screen4Care, que yo creo que todo el mundo lo conocéis, está financiado por la Comunidad Europea con 25 millones de euros. Hay 35 instituciones ya implicadas y van a desarrollar un poco las bases, tanto prácticas operacionales, legales, éticas, etcétera, para ver cómo se podría implantar o ampliar el espectro de enfermedades con base genética a cubrir por el cribado neonatal. En Holanda también están bastante avanzados después de 2 años y ahora vamos a hablar realmente posteriormente del proyecto en Inglaterra. ¿Qué os aporta la genómica en el cribado neonatal de metabolopatías? Bueno, cribado neonatal, no de metabolopatías. Que no todas las enfermedades tenemos un marcador bioquímico para utilizar las tecnologías de proteómica o metabolómica que hemos comentado antes. Por ejemplo, hablando de metabolopatías, el ciclo de la urea, muchas enfermedades del ciclo de la urea que no tienen marcadores. Por otro lado, hay marcadores bioquímicos o metabólicos actualmente que tienen una alta tasa de falsos positivos. Por ejemplo, la galactosemia, la tirosemia tipo 1, son tasas de altos positivos que deben de ser reconfirmadas por otras técnicas paralelas, gases masas, etcétera. Esto crea un estrés un poco al sistema sanitario, a los médicos y a las familias. La genómica podría minimizar estos casos. No quita que la genómica sea totalmente sensible, específica para todas las variantes. Eso también, lógicamente, hay que afinarlo. Todo no es perfecto, es intentar buscar complementariedad entre ambas. Por otro lado, no hay suficiente sensibilidad en algunos marcadores. Esto lo sabemos, por ejemplo, en enfermedades lisosomales, que estamos haciendo por gases masas. No todos tienen la sensibilidad adecuada y perdemos muchos casos. Pseudodeficiencias. Hay mutaciones en las cuales va a impactar en la expresión de ciertos genes o la actividad enzimática, pero siempre en situaciones subclínicas y no vamos a poderlo detectar, pero realmente la variante patogénica está y no podemos detectarla por marcadores bioquímicos. Es fácil incluir nuevas enfermedades. Al final trabajamos con paneles virtuales en genoma en exoma, es incluir un nuevo gen, nuevas variantes, etcétera. Por otro lado, hay situaciones de borderline marcadores en borderline que ayudarían un poco a clarificar la situación de estos pacientes y distinguir fenotipos severos de fenotipos medios. Por ejemplo, la aciduria isovalérica, sabéis que tiene diferentes espectros de manifestación de acuerdo a la mutación.
Y luego ayudar un poco a prognosis, al tratamiento, al seguimiento de esos pacientes. Conociendo la mutación, estamos hablando de enfermedades en genómica, estamos hablando de muchas veces mutaciones asociadas a una enfermedad. Y mejor consentimiento reproductivo a la familia, ¿no? Sabemos si esas enfermedades o mutaciones están heredadas o son de novo y qué impacto puede tener en el consejo reproductivo futuro de estas parejas. No voy a entrar mucho en detalle. El programa de Inglaterra ha sido elaborado después de 2 años, con grupos de todo tipo, multidisciplinares, legales, y una partida muy importante ha sido la formación. El primer contacto que tiene la futura mamá es con la matrona, que le va a explicar un poco en qué consiste el impacto que tiene estar incluida en este proyecto. El objetivo es secuenciar 100.000 genomas. Estos 2 años ha sido para establecer los círculos de formación, de practicabilidad, dónde se va a hacer la secuenciación, las variantes a analizar, los genes a analizar, las patologías a analizar, y está previsto esta secuenciación de esos 100.000 recién nacidos asintomáticos para finales de 2027. Con objetivos claros principales, lógicamente, es eso, a nivel práctico. Segundo, a nivel de qué se hacen con esos datos genómicos de los niños sanos, vamos a decirlo así, esos datos quedan ahí. Se pretende crear una librería de acceso de consultoría anonimizada para diferentes grupos de trabajo y de investigación, siempre, lógicamente, sin acceso a los datos del niño, del bebé, pero que puedan ser útiles para desarrollar nuevas terapias o hacer estudios poblacionales, etcétera. Y por otro lado, lo más importante es el impacto legal, ¿no? que esos datos genómicos van a estar durante el resto de la vida del paciente y podríamos tener enfermedades de manifestación tardía, ¿no? ¿Qué se hace con esos datos? ¿Dónde se guardan? Y también el derecho a la familia de en cualquier momento retirarse del programa, ¿no? Retirar esos datos de sus bebés. Actualmente el cribado en Inglaterra es muy modesto, la verdad, son 8 metabolopatías y un poco, aparte de los criterios que hemos visto antes de Wilson-Jackner, ellos quieren incluir otros principios. Lógicamente las patologías tienen que ser variantes a analizar claramente causales, no ambiguas o de variantes de significado incierto. Por otro lado, de alta penetrancia y que tengan un impacto en la vida posterior de los niños si no se detectan en fases tempranas. Por otro lado, hay un tratamiento que puede mejorar la historia médica y clínica de ese niño si se detecta y se acciona en fases tempranas. Y por otro lado, que todos estos tratamientos y todo este cribado pueda ser ofrecido a toda la población independientemente de donde nazca en Inglaterra. Estos han sido los 4 criterios principales. Las enfermedades que van a evaluar. Hay diferentes fuentes. Pero esta fuente, quizás la RGXG, no sé si estáis familiarizados, asocia enfermedades con tratamientos, accionabilidad, de todo tipo. Entonces, ellos lo que han hecho es evaluar las enfermedades potenciales que pudieran incorporarse a este estudio piloto de 100.000 genomas y al final han seleccionado 744 enfermedades asociadas con 725 genes. No quita que después de este estudio, al final del proyecto, todas estén incorporadas al cribado genómico en Inglaterra. Luego se va a evaluar cuáles de ellas realmente han tenido un impacto, una accionabilidad clara y una mejora y una mejor sostenibilidad del sistema. Lógicamente, las variantes que son de expresión, manifestación tardía no se van a incluir. Estamos hablando antes del BRCA, etcétera. Estas no van a estar incorporadas. Objetivo. La idea es, en un futuro, a partir del año 2028-2029, detectar 9 neonatos asintomáticos que no se podían detectar por actual programa de cribado. Estamos hablando de multiplicar los rendimientos de detección 6-7 veces. Bueno, en Inglaterra tienen 695.000 nacimientos al año, aquí estamos un poco menos de la mitad. Y en el estudio piloto, en más concreto, de esos 100.000 genomas, incluyendo estas enfermedades, se prevé que puedan detectarse 1.000 neonatos. Una incidencia de 1 en 100. Este sería un poco el objetivo. Y por otro lado me quedo con esta última frase, esta es la última diapositiva. Estamos todos en un recorrido, ¿no? Conjunto, ¿no? Y aprendiendo cuáles son los beneficios que podría tener y los prejuicios también que podrían causar este tipo de abordajes de bebés asintomáticos y las expectativas que nos dice Sarah Jane para este programa nos ayudarán a todos un poco a futuro, ¿no? Y nada más por mi parte, muchas gracias.
Gràcies, Òscar. Doncs, si us sembla bé, comencem el torn de preguntes. Aquí davant en tenim un parell, si us plau. Primera fila. Ui, que està arriba. Ramon, no crec que necessitis el micro. No. Sí, gracias. Una pregunta, señor Bolaños. Estamos buscando variantes germinales en 100.000 niños, ¿no? El cribado es variantes germinales en 100.000 niños. Dice, no, BRCA lo vamos a dejar porque no afecta a adultos. Pero claro, son germinales, vienen de los padres. Y si es de la madre, ¿qué se hace? O sea, ¿se informa, no se informa? Se dice, no, lo ignoramos, cáncer de mama, fallece, ¿quién se hace responsable? Pero es que claro, es que todo este es un tema que es muy fácil de decir, vamos a ignorar lo que no va a afectar a los adultos, a los niños, pero claro, es que son variantes germinales esto. Sí, buena pregunta, gracias. No lo sé, no sé realmente cómo se va. Realmente, a ver, no estoy implicado directamente en este proyecto. Al final estoy haciendo aquí un poco de interlocutor, pero sí que es cierto que lógicamente ese tipo de análisis van a impactar a nivel familiar, ¿no? Tienes toda la razón, ¿no? ¿Cómo gestionar esa información a los? Bueno, la CMG sabéis que recomendó 91 patologías en las cuales sí que se recomendaba al final informar a nivel, hallazgos incidentales o secundarios, de informar a nivel familiar, pero no sé cómo se va a gestionar en Inglaterra este tipo de información. Pero bueno, buena pregunta. Si quieres lo pregunto, pero no lo sé. Endavant. Una pregunta. Ya que recogéis tanta información recién nacidos, ¿no va a haber un seguimiento anonimizado pero clínico? Me explico. O sea, vamos a tener una información muy relevante de muchos niños y que vamos a ver pues qué cantidad de antibióticos reciben durante la infancia, si fuman, la obesidad que tienen, unas cosas que nos pueden servir luego para riesgo de cáncer en edades adultas y nos van a servir para cosas que no podemos saber ahora, que nos han afectado a nosotros, ¿no? Porque no tenemos esa información. Entonces, esto lo habéis planteado porque me parecería muy interesante. A ver, no lo hemos planteado nosotros, pero nosotros no estamos haciendo el proyecto, ¿eh? Es el gobierno, el Ministerio de Sanidad inglés. Para eso que tú bien dices, antes habéis hablado de enfermedades de predisposición, farmacogenómica, etcétera. En Inglaterra se está llevando otro proyecto paralelo que conocéis, que es el UK Biobank. En UK Biobank se va a secuenciar 500.000 genomas de población general y en el cual se va a estudiar pues estilos de vida, lo que tú comentabas, si fuma o no fuma, de farmacogenómica, estudios un poco más de enfermedades crónicas, el tema de diabetes, cardiología, etcétera. Es un proyecto paralelo. El foco de este proyecto no es ese, sino es detectar de fases tempranas enfermedades accionables. En el otro proyecto sí que quizás es otra evaluación, ¿no? Que es enfermedades crónicas y otro tipo de datos de esos pacientes que no sean solo genómicos, ¿no? Bueno, felicitar a todos los ponentes. Estela ha superado las veces. Y me vas a permitir, Óscar, pero voy a dos cosas que probablemente te atañen a ti, pero que igual Estela también nos puede contestar. En primer lugar, hace 1 año y medio, la Asociación Española de Genética Humana, el Comité de Ética, hizo una evaluación y unas recomendaciones sobre el cribado genómico neonatal indiscriminado. Y a veces no solamente tenemos que ver las identificaciones, sino también los falsos positivos y las incertezas, las incertidumbres. Y esto supone un riesgo todavía. Hemos de seguir haciendo estos estudios, pero cuidado con la traslación directa a la clínica. Y la pregunta concreta sí que te la quisiera hacer en relación al genoma como primera oportunidad diagnóstica, que en Israel se puede conseguir en 7 días. No sé cuántos levantarían la mano aquí por un exoma en 7 días, pero bueno. Oye, ¿cuál es la mejora del genoma en base al exoma como primera utilidad diagnóstica en neonatos? Porque en este país
estamos intentando implementar el exoma. Entonces necesitaríamos saber realmente qué más aporta el genoma en realidad y no solamente qué es lo que nos aporta. No sé si tienes este dato. Vale, quizás hay dos aspectos, ¿no? Uno más técnico, digamos, con el genoma podríamos reemplazar de una forma más ágil otro tipo de tecnologías que están utilizando, como comentábamos en la primera diapositiva, ¿no? Esto nos permitiría en un solo test reemplazar, estamos hablando antes de arrays, de FISH, de MLPA, incluso, bueno, un poco de paneles de NGS, todo esto podríamos tenerlo en un test. Y luego, una pregunta, la mayor parte de la evidencia actual o de variantes patogénicas están en regiones codificantes, sónicas, un 80, un 85%, 10 o 15% están quedando fuera, pero se está viendo, conocéis, ¿no?, que lo que tiene mayor crecimiento actualmente de evidencia está en regiones no codificantes. Estamos hablando del exoma, cubrimos en torno a 1,5-2% del genoma y el resto del 98% está por explorar, está por conocer, está por crear evidencias y bases de datos. Y lo que se está viendo, ha habido un punto de inflexión el año pasado por estos proyectos tan poblacionales, digamos, que está viendo en otros países, que el crecimiento de evidencia de variantes patogénicas está creciendo más ahora en regiones no codificantes. ¿Qué sucederá en un futuro? Que, lógicamente, el 98% de material genético, ahí hay algo que explorar. Y, sobre todo, hay enfermedades que todavía están sin diagnóstico. Hemos comentado antes que tenemos pacientes sin diagnosticar durante años, a pesar de abordajes con exoma. Entonces, quizás el genoma nos va a permitir tener unos rendimientos diagnósticos mayores, ¿no? Es un poco lo que nos puede aportar. Jo puedo añadir a nivell tècnic, el genoma també en principi és molt més fàcil. No dic l'anàlisi, a nivell tècnic és més fàcil, més ràpid, més econòmic i menys la seqüenciació, i te permet variants estructurals detectar-les d'una manera molt més fàcil. Ja t'ho coneixes, però siguent línia germinal, jo també seria de mirar cap a whole genome. Disculpad, me voy a meter donde voy a saltar. También un poco con el genoma no hay el protocolo de captura. Sabéis que cuando hacemos un exoma hay un protocolo de captura intermedio. Esto nos crea interferencias o bias en la cobertura que tenemos. El genoma no tiene esta captura intermedia. La homogeneidad de cobertura es perfecta, pero es bastante mejor. Y luego, por ejemplo, para variantes de variaciones en el número de copia, CNVs, y eso es bastante fiable. Estamos hablando de expansiones dinámicas, no estamos hablando de variantes sintrónicas. Con genoma lo podemos detectar de una forma más fiable. Bueno. Y si no te importa, Estela, ¿y tú cuando tienes que asesorar un genoma o un exoma, tú crees que es igual? Sí, no, perdón. El asesoramiento genético de un exoma versus de un genoma, ¿cómo lo ves tú? En oncología no hacemos exoma, en pediatría sí, a veces. Genoma no me he encontrado. En onco no sé si alguna compañera que haya asesorado un genoma ha encontrado diferencia al asesorar exoma y genoma, pero sí que abogo, ¿no?, la necesidad de asesoramiento genético y que el paciente entienda exactamente todo esto, que yo me parece muy interesante que se pueda investigar, que se puedan encontrar cosas, pero yo me he encontrado la otra parte justamente con un test de la prueba del talón en una familia en que salen unas alteraciones en ese test y a ese niño se le hace un panel de inmunodeficiencias y se le diagnostica una ataxia telangiectasia. Además tiene 2 alteraciones en el gen ATM, que ya sabéis, pero es de presentación, es como estamos haciendo un presintomático, es un niño que está sano y a los 4 años empezará con la sintomatología. Y la familia me decía, es que a mí nadie me ha preparado para esto. Es que yo a lo mejor no lo hubiese querido saber y yo hubiese estado tranquilo porque no hay tratamiento para esto. Es que si hay tratamiento no hay discusión, ¿no? Pero cuando no hay tratamiento, pues claro, es que es lo que yo hablando con los inmunólogos les decía, ¿realmente hay algo para hacer? No. Entonces, bueno, la única opción que vi ahí para asesorar es asesoramiento reproductivo. Porque era una pareja joven y entonces ahí pues salí por la banda de, bueno, pero este conocimiento nos sirve para el siguiente embarazo. Pero si es una pareja que no se quiere reproducir, la verdad es que no hubiese sabido salir de ahí. Porque tenían toda la razón. Estaban tan tranquilos con su bebé, que estaba sano y que a los 4 años empezaría sintomatología, pero si realmente no hay tratamiento, pues oye, uno tiene que saber realmente qué significa, ¿no? Entonces, la importancia, ¿no?, de toda la implicación que tiene esto.
Bones, aquí. Felicitar-vos aquesta segona taula i agrair a la Gisela la passió amb la qual ens has transmès la informació. Però volia fer dues preguntes, una pregunta curta a l'Estela i una reflexió per l'Estela també. Tu creus que en aquests equips multidisciplinars d'assessorament genètic cal la figura d'un psicòleg clínic o no, perquè la resta de gent de la resta de l'equip, si té coneixements de psicologia, és suficient? I tant. I tant què? La primera o la segona? La primera. Vale. I tant que sí, i nosaltres ho tenim molt en compte en oncopediàtrica i en onco d'adults. O sigui, justament fa molts pocs dies havia d'assessorar a 2 germans, perquè això ens hem de tenir en compte que un nen que té càncer ho té com molt assimilat, que té càncer, però moltes vegades la paraula càncer, per exemple, als germans s'oculta perquè càncer muerte, no? Llavors, clar, tu quan has d'assessorar d'un estudi genètic que li pot donar predisposició a càncer, en algun moment ha de sortir la paraula, no? I em vaig veure en plan, ostres, jo no tinc eines suficients com informo a 2 nens que farem un estudi genètic que els hi predisposarà a càncer, no? Doncs en aquest moment contacto amb la psicòloga que m'ajuda en aquest assessorament i crec que és indispensable. I moltes vegades en el post-test, perquè tu en el pretest ja tanteges una mica com aquest pacient rebrà un resultat positiu. Normalment no sol ser patològic aquest afrontament, però a vegades pots observar que ja és un pacient que està en tractament o el que sigui i necessites del recolzament d'un professional com és el psicòleg que vingui a la consulta i t'ajudi en aquest assessorament. Per tant, sí. Perfecte, molt clar. La pregunta reflexió és sobre el que has comentat de la sospita clínica, que això hi ha a la primera taula com la segona, la importància de la sospita clínica per pensar que aquell símptoma o aquell signe pot ser la primera manifestació, una manifestació d'una malaltia genètica, hereditària, bla, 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 bla. Clar, quan el ciutadà contacta amb el sistema de salut, ho fa per 3 vies, no? O bé el metge de capçalera, si ets un nen en pediatria, si no és a urgències, o amb la resta d'especialistes. És a dir, tots hauríem de tenir, fins a quin punt tots els metges i metgesses, tots els professionals sanitaris, hauríem de tenir una mínima de formació per detectar que aquell símptoma, aquell signe, pensar que allò pot ser una malaltia genètica. Perquè clar, no arriba aquest pacient, no arriba al grup d'assessorament genètic, arriba per les entrades aquestes que contacten amb el sistema de salut. No sé això com s'hauria de fer. I ha estat tremendo l'exemple que ens has posat. Bueno, he ido també allà. Ja, no? Del neuroma, posar a internet ja no és intel·ligència artificial que ens supera els humans, sinó que Sant Google, el doctor Google, ens ha passat la mà per la cara amb aquest exemple. I vull dir que hem de pensar en això. Bueno, o sigui, t'entenc perfectament, no? I jo crec que tots els professionals que no estan en un hospital terciari, no? I que estan, doncs, simplement el missatge que volia donar és de, ostres, este niño no me cuadra. Ya está, ahí, no me cuadra, no sé qué tiene, no fa falta saber lo que té, sinó no me cuadra, però o sigui, la gràcia és mirar-lo completament, no? No és les cosetes separades, sinó la copa sencera. I amb aquesta imatge de dir, no me quadra, lo derivo, ja està. Vull dir això, o sigui, entenc que és impossible abordar i tenir coneixements de tot, no? Perquè és impossible, cadascú sap, no? Per això són els equips, no? Cadascú té el seu coneixement i més en primària que es pot anar desbordat i és molt difícil, però si veiem la situació en global i hi ha alguna cosa que no ens quadra d'aquest pacient que ens crida l'atenció, característiques físiques o el que sigui, doncs es deriva i ja allà es farà el cribatge de si cal o no cal o no res. Jo et dono aquesta solució però no tinc la veritat, és que no ho sé. Jo crec que al final acabem el mateix de sempre. No hi ha cultura de genètica clínica en el nostre país. Just aquest matí, quan presentava la inauguració, ens han dit que hi vau fer un webinar per la primària, no? I el Xigènics, que és la xarxa més potent que hi pot haver en aquest moment de genètica clínica a Catalunya, té una vida curtíssima, no? És a dir, jo crec que un dels problemes també no és que no ho puguin identificar, sinó que no sabien ni on derivar-lo, no? Fins fa pocs anys l'únic servei de genètica clínica una mica integral era el de la Vall d'Hebron, no hi havia en els altres llocs, no?
i hem sigut els del càncer, que poquet a poquet ens hem anat posant, però els del càncer no en veiem gaires, en veiem algunes de malalties rares, no? Però poques, no? Totes aquestes malalties minoritàries que tarden tant, i probablement si això es fes un bon estudi, probablement Espanya deu ser dels llocs d'Europa, no? Que més tarden a diagnosticar-se, és perquè no saben on remetre'ls, no? Fins fa poc no ho sabien, no? I nosaltres ens estem trobant que a vegades veiem diagnòstics de malalties minoritàries de càncer que tenien expressió fenotípica des de la infància o des de la joventut i que els acabes diagnosticant als 50 o 60 anys, o sigui, 4 o 5 anys és la mitjana de les generals, no, però malalties de Cowden, Bihock-Dubés, la iomiomatosi, d'aquestes, algunes tarden 30 o 40 anys a ser diagnosticades, no? I l'altre, aprofitant que la pregunta del doctor Ramió, li suggereixo, no?, que creem un mòdul transversal a la Facultat de Medicina sobre genètica, perquè realment la genètica és transversal, no? I nosaltres que tenim uns estudis integrats per formar els metges, no? Hi ha algunes disciplines com l'oncologia, la microbiologia, no? L'anatomia patològica, que són transversals i que es van donant al llarg dels estudis de medicina. Potser, ara pensava, no? Potser hem de fer una de bàsica de genètica, no? Que en cada mòdul donguem els conceptes bàsics de la genètica que ha de tenir un metge quan acabi la carrera, no? Que alguna vegada n'hem parlat amb el doctor Brugada de fer una assignatura optativa, no? I no l'hem acabat de fer. I en les altres facultats això no existeix. El que existeix és una assignatura de genètica que la donen al tercer o quart, que l'empollen i després tampoc te'n recordes i no et serveix. No? Les dues coses, els xigènics més els altres hospitals, el que s'hagi de muntar per l'accessibilitat d'aquests professionals de la primària i de pediatria, i després potser també formació a la facultat. Vale. Tota la feina amb ell, que prou feina tenim els altres. Jo tinc un dubte respecte a això que has dit, Estela, del dret a la informació de la família, no? De dir, ostres, preferiria no haver-ho sabut. Però esclar, aquesta no és una decisió que pugui recaure en el professional. Clar, el professional ha de donar la informació. I dius, home, preferiria no haver-ho sabut. No, però ho dic perquè, per exemple, quan tu signes un exoma, o sigui, quan tu demanes un exoma, que en Vall d'Hebron sí que s'ofereixen secondary findings, allà hi ha un consentiment, se li assessora i el pacient decideix si vol o no saber. En l'escreening neonatal, jo he sigut mare 3 vegades i jo crec que jo no vaig signar res, ni ningú em va dir la repercussió que tenia fer l'escreening, menys mal que va sortir bé. Però vull dir, no sé si aquí algú em pot dir el contrari, però em refereixo a això, que un ha d'aprendre, o sigui, ha de tenir l'opció de decidir si vol o no saber. Sí, però seguim parlant sempre de malalties germinals, hereditàries, familiars, i ens hi trobem sovint, ens hi vam trobar avui que és dijous, avui és dijous o divendres, dijous, ahir a la consulta, no? Pacient amb una malaltia associada a mort sobtada, que no es parla amb la germana, no vol dir-li, i dius, ostres, i els has de convèncer de la importància. Però esclar, és que són malalties familiars, això. Tu no pots dir, no, és que jo no vull saber els resultats de l'exoma, no, és que el resultat del teu exoma poder t'afecta en el teu nebot o afecta en el teu germà. I per tant, jo no crec que tinguem el dret a no dir la informació. Personalment, jo crec que no tenim aquest dret, perquè és que afecta molta més gent que la persona que es fa la prova. Personalment és el que jo crec. Clar, si no, no es fa la prova. Però per això tu abans en el pretest ja li has preguntat si vol o no saber. Si et diuen un pretest no vull saber, doncs no se li fa. No, li fas, però no li diràs aquells resultats, no li fas, incidentals. Si no vol, No, però si li fas l'exoma i et diu no vull saber els resultats incidentals... Però la pregunta s'ha de fer abans de fer l'exoma. No fer l'exoma i després preguntar. Saps? O sigui, és diferent si tu fas... A veure, t'estic rebatent perquè... Però és diferent si tu fas un estudi en el tumor, que això es fa per diagnòstic, i es troba una alteració genètica en el tumor que dius, ui, ¿esto qué és? Bueno, doncs ahir també s'hauria de preguntar al pacient, mira, ho vol saber perquè això té una repercussió a nivell familiar. Llavors el pacient podria dir, sí, no, però bueno... Però és que jo crec que no és fer la prova i després preguntar, jo crec que és primer preguntar i després... No ens hem entès. No, o sigui, jo entenc que tu diguis, que el pacient et digui abans de la prova jo no vull saber els resultats incidentals, perquè aquests resultats incidentals poden tenir implicacions a la resta de familiars. Ja, però si no els vols saber, el laboratori hauria de no veure-ho. Ara, una altra cosa és que ho veu o no ho veu, això ja és una altra discussió, però si el pacient
diu no vull saber, no s'hauria de mirar. Perquè si ho veu en el laboratori és una càrrega pel laboratori i pel clínic de tenir aquest coneixement. Però per això hauríem de fer alguna manera de que no es veiés. Totalment d'acord, que ahí està el problema. Però és que estàs fent examen. Aquest és el problema. Els resultats els tindràs. Després els pots ignorar, però els temps. Com fer una ressonància del cor, veure el pulmó també. Bueno. Sí, els temes ètics... Sí, de fet, en relació amb això, suposo, és els que coneixeu, esteu implicats en el programa Impact Genòmica, no? Que se suposa que ha d'establir les bases de com s'implementa això al Sistema Nacional de Salut. No sé si realment teniu experiència o sabeu exactament com tracta aquest aspecte en particular. La pregunta és una mica genèrica, però ja que hem entrat en aquest debat, allà suposo que s'ha d'establir com gestionar aquest tipus de situacions, no? Sí, totalment d'acord, i desconec com es farà. Potser el proper ponent, el doctor Carracedo, que és el líder del programa, ho dic per preparar preguntes, per estimular preguntes com a moderador. Llavors, tinc una pregunta per la Gisela. És a dir, tu has introduït les tecnologies més emergents, Spatial Transcriptòmic Espacial, que de fet al campus tenim un dels primers centres acreditats per fer això des de fa molt poc i estem fent també alguns estudis. Però això em porta una miqueta a la intersecció entre la genòmica i l'anatomia patològica. És a dir, heu fet una referència als xigènics, també hi ha un projecte recent que és el Digipàtics, si no recordo malament. No sé si algú ha pensat o si hi ha alguna idea d'intentar veure com es poden fer interseccionar aquestes dues coses. És a dir, com es pot extreure informació encara de més valor, intentant veure si les imatges digitalitzades, alguns patrons es poden associar a perfils genòmics de les mateixes mostres. No sé si teniu algun tipus d'opinió o com ho veus tu des de la teva expertesa. Jo a Girona no sé com està el tema, sé que allà se treballava molt a diversos nivells, a nivell de patologia i a nivell de radiòmica i a tots els nivells d'intentar creuar les imatges. Jo crec que és una mica la següent crida a la tecnologia, el crear moltes imatges diferents. No sé com està aquí, però sí que veig que fins ara patologia ha estat un laboratori d'histologia més aviat clàssica, tot el que els hi ve a sobre és molt gros. Tot això no s'incorporarà immediatament en el laboratori de patologia, però sí que d'aquí 5 anys hi serem i els professionals s'han de formar. O sigui que no tinc una resposta, però sí que és una visió que l'hem de tenir en compte, sobretot els que teniu responsabilitats a docència, jo trobo. Perdoneu, hauríem de fer l'última intervenció, sisplau. La veritat és que és una taula molt divertida perquè genera debats molt diferents, però probablement la part de l'ètica la tarda continuarem i n'hi haurà per més. Jo volia retornar només a una qüestió, a la part acadèmica, perquè m'ha fet gràcia un comentari que ha fet la doctora Amir, que clar, jo vaig fer la tesi caracteritzant un gen durant 4 anys. Clar, això entenc que predisposa a veure la genètica i aquests problemes d'una determinada manera. Un graduat que acaba ara, que decideix entrar en això, noteu alguna cosa diferent? Hi ha algun perfil diferent? Quan ben formats surten els graduats ara i com s'integren en aquest món? Jo la pregunta aquesta la tenia per l'Ignacio, quan parlaves d'una medicina molt personalitzada, una medicina molt precisa. Jo crec que potser ens passarem de llarg i anirem a una medicina superprecisa i poc personalitzada. No ho sé. Però sí que hi ha perfils venen super ben formats ara a nivell de genètica. Me fa molta por la tecnologia al ritme en el que va, a raça. És molt grossa i ni tan sols jo, que me dedico específicament a la tecnologia, estic al cas de totes les coses que passen. M'és molt difícil assessorar. A part de la tecnologia, el coneixement associat en aquella ara... O sigui, interdisciplinaritat sí, però és que estem arribant a unes especialitzacions tan absolutament profundes que sí, que comparteixo, que me fa por. I jo crec que la gent de la meva edat, que som potser la gent que estem en unes posicions ara una mica més seniors, tots ens hem passat com a mínim 4 anys caracteritzant un gen. Tot això ens ve de nou. Bé, doncs a mode de conclusió, crec que a la taula hem arribat a veure que la tecnologia avui en dia ens permet fer pràcticament de tot, que els projectes en investigació, doncs és el que comenta la Gisela, són punters i cada vegada proporcionen més coneixement, que la multidisciplinaritat és el dia a dia i que potser el que falta és tocar més els temes ètics, els temes legals i els protocols de treball potser a nivell més assistencial i sobretot a l'atenció al pacient, que al final és per qui treballem tots plegats.
Llavors, amb això, si us sembla bé, acabaríem la taula i dono pas al doctor Jordi Barretina, director de l'Institut de Recerca, Germans Trias i Pujol. Moltes gràcies als ponents.